Amb el port de Mataró. Marxem cap al port de Mataró perquè allà hi tenim els nostres companys, el Pep Andreu i la Júlia Montfort, perquè els armats estan assajant, s'estan preparant per l'arribada de la Setmana Santa i totes les representacions que han de fer al centre de la ciutat. Exactament, Oriol, així és. Som al port de Mataró. Estan assajant els armats de Mataró, que és la confraria més antiga de les que hi ha a la ciutat de Mataró. De fet, hi ha documents del 1705 que ja citen l'existència dels armats. Se'ls coneixia en aquella època com a caps de ferro. Ara estan fent assajos per preparar-se a fons per aquesta Setmana Santa del 2022, que esperen que sigui una Setmana Santa normal, com les d'abans de la pandèmia. Recordin que l'any 2020 no es va poder fer cap acte de Setmana Santa, el 2021, l'any passat, sí que es va celebrar algun acte, però evidentment amb accés restringit i molt també adaptat a les circumstàncies de la Covid-19. Estan al port de Mataró, no van vestits amb els seus habituals vestits de soldats romans, evidentment, perquè estan assajant. Tampoc porten les clàssiques llances, porten uns pals amb els quals van fent els seus assajos, també les seves formacions, les seves figures, els seus quadres. Se senten també els timbals que ressonen aquí a l'esplanada del port de Mataró. S'estan fent els assajos aquí des de fa ja uns quants dies i des de fa anys que fan els assajos del port de Mataró, perquè és un lloc que queda apartat dels nuclis habitats i, per tant, doncs, no molesten els veïns, sobretot el descans dels veïns. És de nit i la gent vol descansar i necessita descansar. Tenim amb nosaltres el president dels armats, que és en Joaquim Valls, i amb ell volem conversar. Joaquim Valls, president dels armats de Mataró, voldríem preguntar-li, en primer lloc, aquest any sembla ser que sí, no? Que recuperarem la normalitat. I tant. I esperem que sigui una normalitat tal com havia sigut en el 2019, perquè la gent ho necessita, la societat necessita aquesta calma. Estan passant masses coses i jo crec que és una manera de tornar a aquesta normalitat tan necessària que ens donen aquesta tranquil·litat. I crec que ens ho mereixem tots, tots plegats, nosaltres i tothom. Una normalitat que implica, per tant, que veurem els armats en les seves habituals figures, quadres, en l'homenatge a la ciutat, en les desfilades, que per cert són patrimoni cultural de la ciutat. Ho veurem tot el que és habitual previ a la Covid. Sí, és a dir, farem el que havíem fet abans del 2019 amb les noves incorporacions que vam fer el 2021, que són l'entrega d'insígnies i una recollida de la bandera una mica diferent a el que s'havia fet fins ara, però sí, ho farem tot, faltaria més. Ho farem tot. Escolta, esteu assajant, vaja, aquí al port de Mataró, queda lluny de les zones habitades a la ciutat, perquè feu soroll, eh? Fem una mica de soroll, caixes, bombos, i el picar de les llances és una mica sorollós. Però per això intentem anar el més lluny possible dins de la ciutat. I el port de Mataró sempre s'ha prestat i ha sigut una col·laboració molt maca. Fa molts anys que ho estem fent. Porteu ja uns quants dies assajant. Quantes vegades veniu? Quins dies assajeu? Assagem dilluns i dijous, perquè creiem que amb dues vegades és suficient com per anar agafant. Sí que és veritat que l'última setmana tenim els assajos de carrer davant de Santa Maria i el de darrere de l'Ajuntament, que aquests els fem in situ i només portem una caixa per no molestar el veïnat. A més, tothom està avisat, clar, evidentment. Escolta, ja que parles d'una caixa, anem a ensenyar això que està sonant, aquests timbals. Els més petits, què són? Bé, això són les caixes, són el timbal que marca, és en aquest cas l'Albert Romero, que és el nou capità de la banda, és el que marca totes les evolucions i marca en cada moment si es té de canviar a un altre pas o es té de fer un inici o final d'evolució. A darrere tenim els bombos, que no deixen de ser, perquè no tinguin tant de sonoritat, no deixen de ser molt importants, perquè marquen molt, molt, molt el pas, perquè normalment és el quart pas del redó. Ara estem mostrant en imatges, doncs, com es van tocant aquests instruments. També sentim el so de les llances, que no són llances, són uns pals, uns bastons. Antigues llances. Antigues llances? Sí, són reaprofitades, perquè les llances normalment es trenquen i llavors al trencar-se, doncs, les reaprofitem.
Sí, sí, estem picant amb el que serien les danses antigues i curtes. Sí, sí, sí. Aquí ens deia en Joaquim Valls que el que estem veient que fan servir els armats en els assajos són antigues llances, són els pals d'antigues llances que serveixen per fer aquests assajos. I ara volem parlar amb el capità Manaia, que el tenim per aquí a prop. El capità Manaia, per on corre? Anem a buscar el capità Manaia. El tenim allà. Ens fiquem per aquí entre els armats que estan fent el seu assaig per parlar amb el capità Manaia, amb Mario Martínez. Mario Martínez, capità Manaia, què tal? Bona molt nit. Bona nit, molt bona nit. Què és el que esteu fent ara mateix? Doncs pues mira, estem fent el pas de fangar, ara és el bàsic, i estan fent creuaments, vale? Cruces de carrer, com se diuen, i ara quan acabem de fer aquests creuaments, aquests cruces de carrers, farem els creuaments curts i llargs, que ara els veurem, és el bàsic. Aquest any hem tingut una mica de baixa, per tema de Covid i lesions de persones, de personals, tema de genolls i accidents que hem tingut, però bueno, però sembla que sí que podrem sortir. Podreu sortir amb normalitat, com abans de la Covid? Sí, jo crec que sí. Si tot va bé, podrem sortir. Perfecte. En Mario Martínez, que és el capità Manaia dels Armats de Mataró. Amb ell acomiadem aquesta connexió. Som al port de Mataró amb aquests assajos per tal que els Armats i la Setmana Santa tornin a la normalitat. Moltes gràcies, Pep Andreu, per aquesta connexió. Ja ho saben, els Armats de Mataró assajant al port, a les portes, encarant la Setmana Santa a la ciutat.